Bon dia i benvingudes a aquesta nova secció. Jo sóc Maria Espatec i això és Catalans d'abans. Per què? Perquè feien les coses amb les mans. En aquesta secció tindrem com a tema principal l'emprenedoria i com a protagonista la creativitat involucrada en els projectes de les persones que entrevistarem en els nostres episodis. Avui som a Rasquera. Aquí coneixerem a la Laura. Ella té la carnisseria Maria Pou. Ens ensenyarà els seus productes destacats i perquè ella és una emprenedora. Encetarem un altre que l'estic esperant. Vale, doncs farem així, Vinga. L'encetem. Bon dia! Hola, molt de gust. Tenia moltes ganes de conèixer perquè m'han explicat que tens productes molt diferenciats amb el teu toc personal que volem conèixer tothom. Bueno, fem el que podem, la imaginació és bona. Oh, i tant, però a mi el que m'atreu és la creativitat que impliques a la teva feina. I és que avui estrenem una secció i dic quin millor lloc sent la Maria Espatec que vindrà amb una xarcuteria, amb una carnisseria i fer un fuet amb les nostres mans. Què et sembla si la coneixem? Passem cap a dins? Sí, i tant. Anem. Perfecte. Vale, Laura, veig que estàs molt ocupada. En què estaves treballant ara? Doncs mira, ara estic elaborant salxitxa. La gent va a les olives, fa moltes olives, cada dia se ven molta salxitxa per fer rostit a la brasa. Ahir botifarres, avui salxitxa, després farem un fuet, espetec. Així m'agrada, així m'agrada. Però clar, veig que aquí ja tens la salxitxa feta. Suposo que has fet els passos previs abans d'arribar jo, no? Sí, i tant. Quins serien per conèixer-los? Pues agafar la carn de porc, carn de l'espatlla, de la cuixa i panxeta de porc, trinxar-la, passar-la per la picadora, després se passa per la pastera, se remena amb la sal i el pebre i ja està. I després ja es posa l'embotidora amb la tripa natural i acte seguit, salxitxa feta. Que la tripa natural és un dels primers preservatius que hi va bé. Es feia servir de mètode anticonceptiu. Sí, perquè no havia làtex, doncs això anava bé. El que passa que, clar, a vegades n'hi surt alguna punxada. Jo no sé els nens que hi ha. Posem la cara a la màquina per embotir. Tanquem la màquina. Ara agafarem la tripa natural. Depèn de la gruixuda que vulguis l'embotit. Si vols com ara una sobrassada, doncs ja és bou. Si vols botifarra grossa, és porc. I si vols botifarra prima, és xai. Enfundem l'arma i li fem l'anceta per a penjar-los, perquè això es tindrà que curar, es tindrà que secar. Quants dies tarda més o menys en secar? Doncs depèn del clima, perquè jo no ho faig en secador natural, en secador artificial, ho faig en secador natural. Segons el clima, la humitat, el vent, te pot estar en 5 dies fet, com pot estar en 12 dies, i depèn de la gruixuda. Si és més primeta, més aviat, com la secallona, que és la mateixa tripa que la salxitxa, i si és més gruixut, que és el fuet, doncs està una setmaneta més. Però jo vull trobar el teu tret identitari. I jo sé que jugues amb els gustos, t'agrada experimentar i m'assembla que ja has consolidat els teus productes. El que m'agrada molt a mi és innovar i vaig pensar, secallona, tot arreu fan secallona o fuet, però en un li posarem roquefort, en un altre podem fer amb carn de vedella, més de carn de porc, amb carn de cabra blanca de rasquera i barrejat amb una miqueta de porc ral d'Avinyó, que és una raça semi-ibèric, és molt bo. Sempre diuen rasquera, cabassos, pastissets, cabra blanca. Esta varietat de cabra que no està a cap més lloc. La carn és molt bona, se ven molt cabrit, però sempre per encomanda, perquè els pastors el fan criar tal dia, perquè hi hagi aquesta festa i hi hagi cabrits, se té que encomanar. I després també tenim formatges fets amb llet de cabra de rasquera. És natural. Qui vulgui menjar bé, té que vindre a rasquera a provar-ho. I ja està. Mira, això seria el que seria un fuet. Abans de curar. Abans de curar. Ara el procés seria penjar-lo i deixar-lo curar. Este és de xai, esta és de porc i esta és de vedella. I què tardarien més o menys cadascuna ara que els podem veure? Bueno, si fa el clima d'ara, que ja no plou i fa bastant aire, esta per secar en 5 dies la tindríem. Esta una setmana i mitja. Molt bé. I esta un mes. Sempre mirant que no quedi massa aire dins. Es faria molt bé si quedés aire. Se faria lleig. Tens que intentar que no quedi gens. Per això tenim aquestes agulles
Traiem l'aire i ja estaria llesta per a posar a penjar, per a secar. Déu-n'hi-do, nena. Quin bon tros de carn. Pues això és el que ens dediquem a fer sempre. El mateix dia que normalment fem la salxitxa, fem la secallona i el fuet, un altre dia ja fem xistorra, el xorís i la sobrassada, i així a la pastera ja és tot rojo. A part, hamburgueses en fem cada dia i croquetes, nuggets elaborats, el que convingui, el que no tenim t'ho fem al moment. L'únic que, com ara, quan ve Tots Sants, hi posem castanya i moniato, que esta només és de carnaval però normalment la fem tot l'any, que la gent la demana molt, és la d'ou, botifarra d'ou. Per Sant Valentí també en faig una amb poma i cava. Després per Sant Joan també faig la botifarra de rebella, que hi poso escalivada i cava, però n'hi ha que hi poso coralet, que és la guindilla, perquè és lo petardo. I escolta'm, Laura, perquè tot això fa que els teus productes siguin únics en comparació al de qualsevol carnisseria. Com se t'acudeix barrejar tots aquests ingredients amb aquests embotins tan quotidians i fer-los únics? Perquè m'agrada molt innovar. A vegades faig coses que jo provo primer tot el que venc, si no m'agrada, allí se queda. Però com que m'agrada molt innovar i fer coses noves, perquè dic, què puc fer que em diferenci perquè tinc un coco que m'agrada molt de dir, vull fer alguna diferent. I a la nit, quan vaig a dormir, m'il·lumino. En sueños i al matí el primer que faig és apuntar-me-ho i ve l'endemà fer-ho. I la resposta de la clientela sempre és bona davant d'aquestes novetats? O potser tenen una mica de por principi? Quan és algo nou, no volen provar. Los hi poses a la boca, tot talladet allí. Va, proveu, que mireu què he fet. Clar, si els hi deixes provar, diu, va, clar, després si ho troben bo, ho compren. Exacte. Però primer tens que deixar provar el teu producte a la gent. Han de perdre la por. Doncs ara suposo que això ho hauran de guardar? Sí. Molt bé, doncs mentre tu ho fas, què et sembla si vaig a donar un cop d'ull a la teva companya, que em sembla que està fent unes croquetes meravelloses? I tant! Aquí tenim a la Paulina. Què estàs fent ara mateix? Pues bueno, arrebossant unes croquetes de pollastre i pernil. També en fem de bolet. Aquestes estan encara per arrebossar. Quina bona pinta. De bolets, de xampinyó, cep... Sí, la veritat és que queden molt bones. Doncs moltes gràcies, Paulina. Torno amb la Laura. Vale, Laura, ara ha arribat el moment de posar les meves mans al joc. Així, ben asseadeta, aquí, I suposo que el cabell no hauria de caure al menjar, no? Si l'hem de manipular. No, tens que posar gorro. Un gorro com el teu jo ho tinc més fàcil, carinyo, mira que fàcil. Ah! Ole! I el porto de casa. Quin morro! Faig trampes. Ara els guants? Els guants... Tu m'expliques, eh? Sí, jo t'explico el que vulguis. Vinga, doncs ara amb tot això preparat... Ara agafaràs la tripa i la poses a dins. Ui, nena, quina vista que tens. Veus? Pues jo sóc més vella que tu, eh? És que gato con guantes no caça ratones. Desde luego. Ara. Ara, mira que guapet que ho fas. Fas bé això, eh? Algú sabia. Vale, ara agafes en la punteta, perquè si no sortirà la carn disparada. Vale. Fas bé? Molt bé. Has nacido para esto, eh? Ole, molt bé. A veure. Ai, que mono. Perquè ara es té que lligar. Tenim que deixar un espai per poder-ho lligar. L'hem de fer el nus, no? Sí, però prou bé que ho fas. Per ser el primer cop, te fitxo, eh? Sí? Sí, contenta. I així el podríem penjar? Sí, apreta una mica que no s'obri. Nena, que lletges fan sempre les puntes. Tot em recorda a ell. Pues és que és normal. És normal, jo també ho veig. Veus, si jo faig un nus correder, yo lo ato todo, que te lo diga mi marido. Ai, nena. Però bueno, no passa res. Tampoc ho he de saber fer tot amb aquesta vida i hi ha ho has gent que... fet molt bé, de 10 estrelles. Diré, mira, mama, he fet carn amb barra. Què us sembla? Espetec. Espetàstic. Molt bé. Nosaltres hem fet aquest fuet d'aquí i ara explica'ns, no? Quin procés ha passat? Quant temps ha passat per arribar a aquest punt? Secatge, pues una setmana i mitja, quasi 2, perquè ha fet humitats i ha costat una miqueta més, 2 setmanetes. I aquesta és aquesta. I aquesta és la normal, quan hi hagi calçots ne farem de calçots, tinc en roquefort, de vedella i de carn de cabra de rasquera. Està curadeta i està al pelo. Doncs bueno, Laura, ja ho tenim tot fet, ja ho tenim tot embotit, ara només ens queda xalar, que és provar el que hem fet. Degustar, tenim que degustar. Pues catalana, botifarra, secallona, fuet, bull i xorís vermell. El fuet. Aquest d'aquí. Vinga, menja. Què? Estupendo, boníssim. Com tu. I ara que s'apropa la temporada dels calçots hauran de vindre, així que ens veiem a Rasquera. Veniu a veure la Laura i a provar els seus gustos. Moltes gràcies. Fins aviat. Adéu.